Del divendres 24 i fins al diumenge dia 26, si no m'erro, tindrà lloc la tercera edició del Toca'm a Tortosa, aquest festival de piano que, bueno, que entre totes les novetats ja veureu com ha anat creixent. La primera edició suposo que va ser una mica de dir una provatura, però l'any passat ja vam veure que creixia i enguany trobo que encara creix més. De seguida en parlem perquè teníem nosaltres a la codirectora del festival, que és la Maria Lomarte. Maria, ben tornada a l'Estret de Magallanes, què tal? Hola, bon dia. En ganes de Toca'm, en ganes de festival de piano? Sí, ara ja estem en els últims preparatius, ja falta poquet, com tu has dit, el pròxim 24, 25 i 26, i amb moltes ganes, clar, de tota aquesta feina que han fet durant quasi bé un any, pues ara que es faci realitat, no?, aquí a Tortosa. Explica'm una mica com neix el Toca'm, perquè, clar, ja estem a la tercera edició, però en algun moment donat vau pensar de dir Tortosa necessita un festival de piano. Sí, primer va néixer ja el 2019 en la idea de posar un piano de cua al carrer, no?, per a la gent, els espontanis, una mica pues, simulant el que et trobes a vegades a grans capitals, no?, que et trobes un piano pues, a l'estació, del tren... O... Llavors vam començar amb aquesta idea, no?, per què no fem això a Tortosa? No? Pensem que seria molt xulo i innovador. Llavors, després, bueno, aquesta idea inicial vam veure que tenia molt bona resposta, que la gent deia, ostres, a la plaça de l'Àngel, un piano de cua, i s'acostava a molta gent, i vam dir, ostres, doncs per què no fem d'aquesta idea un festival en la que la gent pugui gaudir de concerts, també de professionals, d'artistes, portar gent aquí a Tortosa, a les Terres de l'Ebre, doncs, pianistes de renom, també doncs, gent jove, gent que pugui presentar els seus projectes, i una mica pues, continuar en la idea inicial de que tenim també el toc amb aquests pianos per espontanis que poden tocar i te trobes pues, al mercat, no? Mm-hmm. En aquest cas, aquesta edició, pues, la passada ja ho vam encetar, no? Ficar un piano al mercat o al carrer Cervantes, no? que qualsevol persona se pot acostar. Mm-hmm. I a part, pues, tota una programació que hem preparat de concerts, que ja va ser això, no? La primera edició va ser aquest canvi, no? de fer aquests concerts. I també una sèrie d'activitats artístiques entorn a la música i al piano. Clar, és una mica com un popurri, no?, de moltes disciplines artístiques, podríem dir. Sí. A partir del piano? Sí, clar, a partir del piano nosaltres hem volgut fer un festival que arribi a tothom, que sigui molt participatiu, i com tu dius, no?, a partir d'aquest instrument, que és una mica un instrument molt complet i que es pot combinar en moltes coses, pues portem tot tipus de música, perquè no és només... que la gent no pense piano... Música clàssica. Música clàssica, no. Sí que portem la part de música clàssica, però també pues, obrim a tots estils, també a diferents formacions. No és només un pianista i ja està, sinó que hi ha diferents agrupacions, hi ha duos, hi ha trios... I en aquesta idea, pues, fer-ho accessible a tothom. I llavors també... pues, implicar tota la societat. No? Aquí hem muntat com una bola, no? Clar, ens hem anat embolicant i clar, el nostre objectiu és això, que es pugui implicar tothom. I llavors pues, també fem activitats combinades en la dansa, en la pintura, per això està el Toca'm i dansa, Toca'm belles arts, també fem coses en els escolars, en les escoles de primària, una mica també per donar a conèixer a través del piano pues, la música i la cultura i que tothom se senti que el toquen pues, és de la ciutat i que és de tothom. Molt bé. Heu editat bueno, un díptic molt, molt xulo, sí. I a més molt ple, no?, sí, d'actes, sí, sí. Perquè Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. No sé si la gent ho podrà seguir tot, ho teniu calculat, si ho podrà seguir o heu d'anar... Bueno, està bastant... Sí que la gent que vulgui veure-ho tot pues anirà pràcticament bueno. Estirar tot el dia al carrer veient coses, però sí que està, potser alguna coseta se solapa, però poquetes. Ja intentem que pugues anar fent una mica de recorregut i que ho pugues anar veient gairebé quasi tot. Pues bueno, destaca'm una mica, no sé si tot, però destaca'm una mica quina serà la programació d'estos tres dies del Toca'm. Sí, també te dic també alguna novetat d'esta edició. Hem encetat una idea nova, que és el Toca'm Terrats, que en aquesta ocasió anirem al terrat de la Casa Bau, que és la seu del Col·legi Oficial d'Arquitectes, i allí farem un concert a la terrassa, que és molt bonic, i farem dos passes, això serà el divendres. Sí que aquests concerts són molt de petit format, perquè només caben 20-30 persones, i també anirem a la Casa Brunet, que és a la Cambra de Comerç, al terrat, i allí també farem dos passes el dissabte. Això la gent que vulgui sí que s'ha d'espavilar
i reservar a info@tocam.cat. Són els dos únics concerts que s'han de reservar. Bueno, perquè l'espai és limitat. Perquè l'espai és molt limitat. I també un altre que s'ha de reservar, que és el concert que han fet durant les dues edicions passades, que és el del Parque a la nit, a les 12 de la nit del dissabte, que és el concert de l'experiència sensorial, que s'escolta el concert en els auriculars. I aquest també a info@tocam.cat has de reservar els auriculars. I continuem, una mica el Tocam continua en el mateix format de concerts que sabem que ja han tingut èxit i que funcionen bé i que a la gent els agrada, no? I un és este del Parque. I després, com així, bueno, destacar, tots són super importants i tots estan molt bé, però bueno, com a música clàssica doncs podem destacar el concert inaugural, que també he de dir que al final sí que es podrà fer a l'Apsis, perquè teníem dubtes pel tema de les obres i això, però esta setmana fa dos dies que ens han confirmat que podrà ser a l'Apsis, que primer vam dir que es faria a l'Auditori, doncs no, a l'Apsis. Que té una sonoritat diferent, no? Sí, clar, i a més ho toca més molt a les places i als carrers. Llavors, clar, sí que diem, doncs, bueno, si no ens toca més remei, ho fem, però bueno, si es pot fer a l'Apsis serà molt bonic. I a més ara doncs, que s'ha despejat una mica les cases i això, doncs... Llavors, aquest concert pensem que serà bastant potent. És un concert que bueno, és And the Winner Is, tots són músiques de pel·lícula, i són dos grans pianistes que tenen un duo quatre mans, que són el Carles i la Sofia, i venen en una orquestra de cambra, en el seu director Carles Miró, i faran este programa de música de pel·lícules. I llavors, claro, pues és un piano a quatre mans, bueno, serà un concert en orquestra de cambra, serà un concert potent. Déu-n'hi-do. Això com a clàssica. I també, com a clàssica, als Reals Col·legis, doncs tenim tot el dissabte allí, destacar potser a la pianista japonesa que ens farà com una commemoració a Rachmaninoff. I això serà el dissabte a les 8:30 als Reals Col·legis. I és la pianista Yukiko Akagi. I és, a més, una pianista de renom i pensem que és molt important, que serà també potent. També el mateix dissabte al museu, la Lucía Fumero i la Rita Pallés, més música jazz, són pianista i trombonista, però també canten. Elles tenen una relació molt, molt estreta i a l'escenari doncs, bueno, se nota aquesta complicitat que tenen. Este concert també pensem que serà molt especial i és un luxe poder-les tindre aquí a Tortosa. Després també pues, destacar el concert de Cloenda, que és de Lluís Gavaldà i el Joan Pau Chaves. Sí que són dels Pets, però és totalment un format diferent, no? Perquè bueno, és acústic, només serà acompanyat del piano, una mica... Ens agrada, no?, fer la inauguració en un concert de clàssica i la Cloenda en un concert més popular, que la gent pugui vindre allí a la plaça de la catedral, com l'any passat, no?, que va vindre el Manu Guix, que estava superplena a la catedral, a la plaça, no? La plaça, i tant. I bueno, serà un concert així també com participatiu en el públic, en els que ells pues, canten les cançons que tothom segurament que coneixerà, expliquen una mica com creen les cançons, bueno, és com un concert molt participatiu en el públic. No? Serà una bona manera de posar, no?, el punt i final sí, a la tercera edició del Tocam. Al festival, sí. Uh-huh. També tenim el concert familiar, que aquest any, bueno, també és al Parque, aquest any serà una companyia que es diu Crea Moviment, que serà un concert més destinat per a de 0 a 5 anys, però és molt bonic de veure perquè combinen la música en la dansa, o sigui que pot anar qualsevol persona a veure-ho, però hi haurà una part de concert i una altra part participativa en la que convidaran a les famílies i als bebès pues, que puguen pujar a l'escenari, que puguen participar activament. I bueno, aquí al programa, a la web, tocam.cat, tothom pot consultar tota la programació, els horaris, totes aquelles coses que s'han de reservar, perquè, clar, hauríem de dedicar tot el programa a desglossar un a un, clar. Perquè no sé si els teniu comptats, però al final quantes són activitats? Són uns 16 concerts, més totes les altres activitats artístiques. També vull destacar el concert del dissabte a la nit a les 11 a l'Embarcador, que és una noia italiana que fa com una fusió de música clàssica en modern,
que es diu Julia Grassi, i també pensem que és un espectacle molt, molt especial i que serà molt, molt bonic. Un petit barc se titula allí al costat del riu, pensem que també és un concert que serà molt especial. I el divendres a la nit, per exemple, també està a les 11 de la nit a la plaça dels Dolors, que venen l'Ochoa i Miret, que són un duo, faran com piano preparat, fusionat en electrònica. I és un espectacle o és un programa de concert que presenten expressament per al Tòcam i l'han preparat expressament per al festival. I serà també molt novedós, no, en aquest cas? Perquè, clar, combina així les dues músiques. Combina electrònica, en lo piano, sí. Pensem que també serà molt potent. A part de buscar tots aquells que han de fer els concerts, tots els artistes dels concerts, Maria, també teniu molt en compte on els ubiqueu, no? Sí. Perquè és una mica, ha de dir, la mateixa arquitectura o el mateix lloc ajudarà que el concert tingui, no sé... Sí, intentem pensar molt l'opuesto. O sigui, primer busquem els concerts que ens agraden i després cada un d'ells pensem on quedarà millor, no? I on el podem posar... De sonoritat i de paisatge, no? Sí, que realça una mica gràcies a l'entorn o a l'arquitectura, que realça també el concert i que ajuda al públic les dues coses, no? I també ens agrada mostrar a la gent aquesta riquesa que tenim a Tortosa d'edificis, de places, que això, clar, també la gent d'aquí ho coneixem. Sí, però no és el mateix passar-hi passejant que de cop i volta sentar-te i gaudir d'un concert. T'ha de canviar una mica la visió del mateix espai d'aquesta manera. I això ho intentem cuidar molt i cuidar l'espai, que estigui tot bonic i que sigui molt agradable per al públic. Doncs ja ho saben, ja poden començar a mirar a la web i si volen algun d'aquests que tenen les places limitades, doncs han de reservar el més aviat possible perquè... perquè si no es poden quedar a peu en este i també al concert, que també en lo dels auriculars, que diem, que també és una d'aquestes coses novedoses. Maria, no sé, s'involucra molta gent cada vegada a nivell de públic, esteu satisfets? Perquè suposo que no és només gent de Tortosa i de les Terres de l'Ebre, sinó que també s'està fent una miqueta més popular a nivell de Catalunya. Sí, l'any passat ja vam notar molt, que molta afluència de gent, feia molt de goig perquè veies molta gent pels carrers i per les places. Nosaltres estem molt, molt contents. Pensem que aquest any encara serà més. I també ve molta gent de fora. L'any passat venia gent de Tarragona, ve gent de Salou, per exemple, d'una escola de música, ens demanen per a vindre a tocar, venen... Tenim aquesta part de vols tocar el Tòcam, que és per a gent espontània i ens envien sol·licituds d'un munt de llocs, de dir, doncs vindrem a tocar, ja no com a concert, sinó com a espontanis per a passar a tocar. I gent que ens diu, doncs vindrem, ens passarem un dia o dos, gent de Barcelona, gent d'arreu, perquè, clar, durant tres dies aquí tens una programació de músics molt potents i, clar, si tampoc coneixes la zona, doncs és bonic, no? I un objectiu també nostre és això, no? Donar a conèixer Tortosa i les Terres de l'Ebre mitjançant la cultura i la música. I pensem que això s'ha anat consolidant i que ja té molt de ressò. A fora n'hi ha molt a nivell musical i això, doncs, molts de músics. I quan truquem per a contractar els músics, tothom ja sap de... Ja sap, ja no has d'explicar, no? És com el primer any que havies de presentar, sinó que tothom sap que és el Tòcam. Sí, i gent que ens demana per a vindre i ja se coneix molt a nivell de fora, també. Home, i tots aquests pianos instal·lats, que no tots els dies podem trobar uns pianos d'aquesta categoria així al carrer, no? Per a poder tocar, que suposo que també fa pocs. Clar, aquest any hi haurà uns 8-9 pianos, que col·loquem a diferents llocs, són pianos de concert. Vull dir que aquí hi ha un gran treball també dels equips que porten els pianos i tots els pianos són Yamaha perquè són els nostres patrocinadors també. I clar, són pianos molt, molt bons i que la gent pot veure a diferents ubicacions. A diferents ubicacions hi ha pianos artesanals, tots són pianos de cua. Menys, clar, per exemple, la part més social, que també està bé destacar, no? Aquest any hem ampliat una miqueta la part social del Tòcam, a l'Hospital Verge de la Cinta, a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. Allí sí que posem digitals, perquè, clar, és molt complicat posar un piano de cua en aquests llocs, perquè també són llocs que va molta gent... Però també aquests pianos digitals són bons, no és un tecladet. No, que sonen com si fos un piano. Sí, que són de molta qualitat.
I això, referent al social, també aquest any fem un taller a l'Associació de Familiars de Malalts de l'Alzheimer de Terres de l'Ebre. Farem un taller de musicoteràpia, que ve una gent de Barcelona a fer-los un taller. També participarem a la Fundació Mercè Pla, que tenen la gent de Campredó, els seus usuaris, i una residència també, la residència Icària Jesús. I allí també els hi farem un taller, anirem a fer-los un concert. Una mica en l'objectiu este, no, del TOCAM, que és que tothom se pugui beneficiar, estar la gent més desfavorable. I la part social també ens agrada molt cobrir-la i aquest any hem ampliat una miqueta. Bueno, i que la música, no? Hi ha moltes teràpies musicals, per tant, també val la pena, molt, claro. Clar, sí. També val la pena donar a conèixer aquests beneficis que pot tindre la música a nivell de malalties i de malalts. I com a inclusiu, també fem un taller en la gent de Atzabar Arrels, que els xiquets, els joves, han preparat un taller i vindran a una ubicació i farem allí en ells un taller, podran tocar. Tot això creiem que aglutina la societat, fa créixer, bueno, és com que pensem que entre tots, no, se fa una activitat així important. Bueno, i se va fent créixer, no, entre els diferents sectors que vas agrupar, no només el públic, sinó en tota aquesta vacant social. Però llavors la fas, a part dels escolars, les escoles de música, tot això, doncs... Sí, també fem la trobada d'escoles de música, el diumenge al matí al parc, i també participem moltes. Aquest any no sé si tenim uns 120 alumnes o alguna cosa així que vindran a tocar durant tot el matí, que també ens agrada molt. O sigui, és tot important. Els concerts dels artistes són molt importants, però totes les altres activitats, per a nosaltres és tot el que fa que sigui un gran festival. Claro, tot el que inclou el programa té la importància, cadascú en la seva mesura i per a un públic. I com veuen, per a tots els gustos, impossible no trobar. De dir, com deia Maria al principi, tenim la música clàssica, que és excepcional, però també tindrem música moderna o tindrem jazz. Flamenc, també, tenim de tots els estils. La gent, això, ja els convidem a que vagin fent una ullada, si no poden, el díptic, a través de les xarxes socials. Toca'm els dies 24, 25 i 26 de maig i poder, això, reservar, allà te s'hagi de reservar. Maria, gràcies per haver vingut. Ja sabem que tenen aquests dies, a part de la feina de l'escola, suposo que no toca més una mica com a més, no? Sí, ara aquestes setmanes és doblat tot. Però bé, que sortigui molt bé, com sempre, i que sigui un èxit. Puc dir una cosa d'última, que aquest any també hem fet el concurs de paradors, és una cosa nova també, que m'he oblidat abans, i convido aquí a les botigues, als comerços de Tortosa, n'hi ha uns quants ja d'inscrits, però a veure si s'inscriuen i així entre tots també fem, envellim la ciutat i tothom se col·labora. Doncs vinga, fem una crida aquí als comerços, a tots aquells que ens estiguin veient, perquè per en estos dies, com que hi haurà un munt de gent passejant, també és una bona oportunitat, que depèn quin aparador, si també s'inclou, encara siguin més o més vist, en aquest cas, dins del TOCAM. Maria, gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies.